mi, l'atenció primària és una oportunitat de treballar directament amb les comunitats, abordant de manera íntegra les necessitats del pacient. El que més m'agrada de la meva feina és la relació de confiança que s'estableix als grups que fem i poder acompanyar les persones en el seu benestar emocional. Veure la recuperació que fan les persones gràcies a l'atenció que reben, és a dir, la millora pel que fa a la salut física i sobretot a la seva salut emocional. És el lloc on cuidem del benestar de la nostra població i on l'administratiu sanitari cada cop té un paper més rellevant. És la porta d'entrada a un sistema de salut fort, proper i accessible, que està enfocat en la persona i el seu entorn i que té la capacitat de canviar i adaptar-se a les necessitats de les persones al llarg de la seva vida. Representa proximitat, cura i acompanyament a les persones que pateixen. És la porta d'entrada al sistema públic de salut i et fa sentir de molt més a prop tot el batec de la societat.